l'actual del POU en l'àmbit del valor ROC. Té la paraula el senyor Marc Andalló. Sí, gràcies, senyor alcalde. Retirarem aquest expedient. Per tant, no entraré a explicar-lo en detall, ja si ja ho farem, però sí que faré explicar una mica els motius pels quals el retirem. Hem convingut la majoria de grups del ple, que cal més temps per treballar aquest àmbit sensible, des de la urbanística ben parlant, aquest àmbit sensible a les ciutats. Agraeixo a aquests partits que s'havien posat de cara per aprovar aquest expedient. Espero que ho entenguin, que no hi ha hagut temps material per treballar les propostes que ens van posar sobre la taula, i estenem la mà a aquells altres partits que s'havien posat de perfil o fins i tot d'esquena per continuar treballant i assolir consensos més amplis. Per tant, esperem doncs, el primer ple, si pot ser, i si no, el gener, poder portar aquest expedient. Gràcies. Bé, entenc que queda retirada aquest expedient. Bé, el punt 4 és aprovar el conveni de custòdia entre l'Ajuntament de Terrassa i els propietaris de les parcel·les que conforma el torrent de la Grípia i el bosc de les casetes de l'estació a la finca de Cal Bulló. Sí, aquest acord de custòdia és el segon conveni que signem d'aquestes característiques. El primer va ser el torrent del Sanament, la zona coneguda com Font de les Canyes. Els dos àmbits es troben dintre del projecte de l'Aranya Verda i es tracta d'uns acords, d'uns compromisos entre dos actors, l'Ajuntament per una banda i els propietaris de la finca per una altra, els propietaris de la finca de Can Montlló, que ens compromet amb dos, tant els propietaris com l'Ajuntament, els propietaris a retirar aquest lloc en fill on comença a fer els 200 sòls il·legals que ocupaven aquestes parcel·les i a la cessió d'aquestes parcel·les per l'ús públic. L'Ajuntament es compromet al mateix temps doncs, a mantenir el manteniment i la vigilància d'aquests espais, a la recuperació del torrent, a la recuperació de les espècies autòctones, així com a la plantació de vegetació de ribera i a l'eliminació d'espècies que siguin invasives. Aquesta acció, com deia, s'emmarca dintre dels objectius de l'Anella Verda i, per tant, això demanaríem que s'aprovés. Gràcies. Paraules? Sí. Sí, gràcies. Gràcies, senyor alcalde, benvinguts i benvingudes, els regidors i regidores. Bé, nosaltres no volíem intervenir en sobre aquest tema, però si jo puc fer la intervenció per referir-nos a l'anterior, teníem que retirar-la, però s'ha fet una explicació que considerem que no s'ajusta als motius que nosaltres creiem que realment hi ha la vega d'aquesta retirada. Així que no em pot suir perquè l'explicació del senyor Almengol ha semblat que ha sigut un problema de temps, que no havia explicat bé la proposta i que diem que no ha sigut ben així. Vull dir, l'equip de govern, en aquest cas el responsable de l'àrea, va portar una proposta que ell creia que estava per aprovar i hi ha hagut un desacord important, no només en el contingut, sinó també en el procediment que hi ha hagut. També volia que quedés clar que no ha sigut una qüestió, diguéssim, de temps, que tampoc ha sigut una qüestió de posar-se l'esquena al perfil, com a insinuat, sinó que ha sigut una qüestió, una vegada més, de portar un document no prou madur i no prou treballat a una comissió que finalment, diguéssim, s'ha hagut de retirar perquè no hi ha hagut més motiu, però no voldríem que quedés la sensació que ha sigut una qüestió de manca de temps, no? Ha sigut una qüestió de no haver fet bé les coses com s'haurien d'haver fet perquè això es pogués aprovar en el moment que el govern tenia previst que s'aprovés. Era avui, i avui no es pot aprovar com teníeu previst perquè no s'ha fet la feina com s'havia de fer respecte a aquest projecte. Gràcies. Sí, gràcies. No és el moment ni el lloc, però bueno, sí, no és el moment, però és clar, tampoc estic d'acord amb el que vostè ha dit, és a dir, aquest expedient, no he entrat a explicar els detalls de l'expedient, crec que no tocava, però clar, vostè ara m'obliga. Aquest expedient, vostè sap que vostè ha parlat des de fa molt temps, molts mesos, més d'un any, hem decretat precisament una suspensió de llicències, hem fet tallers participatius, l'hem portat a dues comissions informatives com a mínim a banda d'explicar les altres reunions en les quals vostè hi era present, per la qual no sé exactament què ha volgut dir. Nosaltres hem fet la feina. De fet, el portàvem en aquesta comissió informativa per aprovar-ho. L'haguéssim fins i tot
doncs passarien, recordo que la votació no és el tema del debat, sinó que el motiu és el punt 4, que era aprovar el conveni de custòdia entre l'Ajuntament de Terrassa i els propietaris de les parcel·les que conformen el torrent de la Grimbia i el bosc de les Casetes de l'estació de la finca de Cal Molló, perquè ningú es perdi. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? S'aprova. El punt 5è és aprovar definitivament la imposició d'una pròrroga forçosa a Mina Pública d'Aigües de Terrassa, Societat Anònima, per garantir la continuïtat de la prestació del servei públic d'abastament d'aigua de Terrassa. Sí, la paraula. Gràcies. Gràcies, senyor alcalde. El 10 d'octubre passat, l'octubre d'aquest 2017, vam aprovar inicialment la tercera pròrroga de Mina per prestar el servei durant 6 mesos més, és a dir, del període acabat del 10 de desembre del 2017 fins al 9 de juny del 2018. Avui desestimem les al·legacions presentades per Mina, aquest expedient, aquesta aprovació inicial, i requerim de forma definitiva a l'empresa Mina que continuï prestant el servei per aquests 6 mesos, del 9 de juny fins al 9 de juny del 2018. Aprovarem també les retribucions pel període de perllongament, tal com havia fet en les anteriors pròrrogues, i en definitiva aquesta pròrroga ens permetrà aquests 6 mesos més, ens permetrà doncs, continuar treballant en el full de ruta que hem fet ja el mes de setembre, em sembla que ja vam donar el canvi de la gestió, i malgrat les dificultats internes com externes de qualsevol tipus, intentarem avançar de forma adequada, com hem pogut fer fins ara, amb l'únic objectiu i missió de prestar el servei directament per abans millor. Gràcies. Gràcies, senyor Mingol. Té la paraula el senyor Rodríguez. Sí, anem a quedar. Gràcies, alcalde. Imagino que les primeres paraules del grup municipal del Partit Popular siguin benvingudes als 5 nous regidors, senyor Candela, senyor Rueda, senyor Jiménez, senyor García i senyor Sánchez. Molta sort, molts encerts i molta força per aquesta nova etapa amb el partit que ha de governar l'Itàlic d'aquest ajuntament i humilment des del grup municipal del Partit Popular i per part d'aquest regidor que n'han vist en particular de la seva disposició per tot allò que pugui necessitar. Respecte al punt que estem tractant, aprovar definitivament la imposició d'una nova pròrroga. Aquesta nova pròrroga hem d'explicar que és la tercera pròrroga que aprova aquest ple i que força, pròrroga forçosa, a Mina Pública a continuar portant a terme el servei d'abastament d'aigua a la nostra ciutat. Una concessió de 75 anys que acabava el desembre de l'any 2016 i que allargarem fins al juny de l'any 2018. No creiem des del Partit Popular de Terrassa que sigui una bona forma de gestionar el servei d'abastament d'aigua, forçar a la concessió que portava 75 anys a que faci un any i mig més, perquè nosaltres com a Ajuntament no hem sigut capaços encara de fer o de portar a terme la nova gestió, en aquest cas per part d'aquest Ajuntament. I això, i ho hem dit i ho reiterat moltes vegades per part del Partit Popular de Terrassa, entenem que es produeix perquè aquí hi ha un partit, el PSC, que porta 38 anys governant aquesta ciutat i que té una acumulació en aquesta forma de governar que inclús amb una concessió tan llarga com aquesta de Mina, 75 anys i vostès 38 governant, no han sigut capaços, quan acaba la concessió, de poder tenir enllestit el nou model de gestió. I hem d'obligar la concessionària a que estigui un any i mig més prestant de forma forçosa aquest servei. Farem abstenció per responsabilitat, perquè òbviament els serveis han de continuar prestant a la nostra ciutat, però no podem estar a favor d'aquesta forma de fer les coses i menys per una ciutat com Terrassa. Gràcies. Gràcies, senyor Rodríguez. Senyora Sibel. Sí, gràcies. Nosaltres ens posicionarem en contra de la imposició d'aquesta pròrroga forçosa, donat que entenem que la mateixa es basa en dues situacions. La primera és que els successius governs socialistes han perdut absolutament el control durant tots aquests anys sobre aquest servei, que és essencial per al desenvolupament de la vida. I en segon lloc, perquè també és en base a aquesta pròrroga a l'incompliment reiterat per part de l'empresa Mina de les seves obligacions davant de l'Ajuntament. En aquest sentit, insistim en que s'activi
tinguin els instruments legals necessaris per fer valer precisament aquesta potestat fiscalitzadora de l'Ajuntament front a l'empresa i que si cal s'arribi també a la jurisdicció penal per fer valer els drets de les classes populars de la nostra ciutat. Abans de que el senyor Veda aposti a la nostra, apel·li a la nostra responsabilitat respecte al nostre posicionament en quant a aquest dictamen de pròrroga forçosa, ja li diem que l'empresa està obligada a continuar amb la prestació del servei en les mateixes condicions tal i com es queda reflectit en el propi ROAS, en la reglamentació. Gràcies, senyora Sirvent. Senyor González. Gràcies. Bona tarda. Donar la benvinguda als nous regidors i desitjar-los molta sort. Nosaltres, bueno, no és la primera vegada que parlem de l'aigua en aquest ple, nosaltres ens abstindrem. Ens abstindrem perquè, bueno, tothom sap que nosaltres no érem partidaris de la gestió directa de l'aigua en aquesta ciutat, però tampoc, de cap de les maneres, posarem traves perquè es facin les pròrrogues que siguin necessàries, doncs, per bé de que el servei, la gestió del servei en el futur sigui el millor servei possible per a la ciutat. Ja van advertir en el seu moment i es va corroborar a l'última comissió informativa doncs que malauradament tot el procés de constitució de l'empresa municipal, etc., s'estan aplicant moltíssims recursos humans, materials, econòmics, doncs, per poder portar i constituir l'empresa el més aviat possible. Per això tornem a oferir-nos a l'equip de govern de que nosaltres facilitarem totes les pròrrogues que calguin doncs, perquè garantir que aquesta transició sigui el més profitosa possible per la ciutat. I si hem d'esperar el 2019 doncs, per fer l'empresa i constituir-la i posar-la en funcionament, per nosaltres no tindrem cap problema. Gràcies. Gràcies, senyor González. Senyor Cavaller. Gràcies, senyor Alcalde. Per part d'Esquerra Més, dir-li, senyor Armengol, que pel que fa a l'aigua pot comptar amb nosaltres ara, en els propers mesos i, malauradament, segurament, en el proper any i mig, dos anys, que és el que segurament hem estimat que tardarem en poder posar en funcionament tot el nou corpus administratiu necessari perquè les terrassenques i els terrassencs tornin a gestionar el bé comú de l'aigua després de 75 anys. Gràcies. Gràcies, senyor Ballero. Senyor Matilla. Gràcies, senyor alcalde. Des de Terrassa en Comú, jo ho envia en el seu moment, crec que va ser el 7 de setembre, el que es va aprovar inicialment el nou model de gestió de l'aigua, creiem que s'obria una nova etapa a la ciutat. Jo crec que també està bé que expliquem a la gent en general que aquest és un procés molt complex. Molt complex, des d'un punt de vista polític, és cert, però també des d'un punt de vista tècnic, que som conscients que una vegada més hem d'agrair els serveis tècnics tota la feina que fan rigorosa i professional i intensa en aquests temps, que per part de Terrassa en Comú, evidentment, com ha passat fins ara, hi ha hagut recolzament, suport per poder garantir que aquests recursos puguin continuar funcionant. Però també ho hem dit altres vegades i creiem que també és important recordar-ho, que el sentit d'una pròrroga no està en la seva aprovació, sinó en el pla de treball que hi pugui haver en aquests sis mesos que tindrem de nou per endavant. A la comissió informativa hem demanat que se'ns facilités un pla de treball, se'ns ha facilitat. Creiem que el pla de treball ara també requereix d'un seguiment i d'un treball i d'uns esforços molt intensos i per tant doncs, des de Terrassa en Comú continuarem estant compromesos i treballant en el procés d'establiment del nou model de gestió. Gràcies. Gràcies, senyor Batilla. Senyor Ribó, paraules. Doncs passaria a la votació. Vots a favor. Abstencions. Vots en contra. Queda aprovat l'expedient. El punt cinquè, el punt sisè és aprovar la pròrroga del contracte per a la gestió i explotació del servei municipal de transport públic, col·lectiu i urbà vigent entre l'Ajuntament i Transports Municipals de cara a Societat Anònima. Senyor Menor. Sí. Gràcies, senyor alcalde. A principi de legislatura, el mes del 2015, les prioritats que es van establir des del Servei de Mobilitat de l'Ajuntament de Terrassa
ser tres. No sé molt, eh? La primera va ser finalitzar i aprovar el pla de mobilitat urbana, això es va produir el maig del 2007, un any després. Renovar també la flota d'autobusos, la flota envellida, portava molts anys sense fer les inversions necessàries per culpa de la crisi socioeconòmica que havíem anat patint aquests últims anys. I la tercera prioritat, o el seu objectiu de mandat, era decidir el sistema de gestió del servei de transport públic de la ciutat de Terrassa. Per aquest últim objectiu, el sistema de gestió, de decidir el sistema de gestió, es va decidir, ja que hi havia molts partits nous que no estaven representats en l'anterior mandat, també hi havia la majoria dels regidors que eren nous, es va decidir crear una comissió tècnica mixta amb tècnics de la casa i amb tècnics que representaven els partits polítics. I va ser el maig del 2017, ja amb els treballs, amb dades que havien sortit d'aquesta comissió tècnica, que es pren la decisió política de mantenir el mandat que de forma unànime va prendre el ple l'any 2013 en favor de la gestió indirecta del servei. Això va passar fa 5 mesos aproximadament, el maig del 2017. Durant aquests mesos fins a dia d'avui, aquests 5 mesos que han passat fins a data d'avui, s'ha estat treballant, s'ha estat redactant un conveni de col·laboració amb l'AMTU, l'Associació de Municipis pel Transport Urbà, una associació experta en temes de transport urbà, una administració de part, de fet és una administració però pot tenir diferents ajuntaments, que ens permetrà guanyar temps a l'hora de, no, a l'hora de licitar els plecs. És a dir, no haurem de passar per un concurs, sinó que ho farem a través de l'Antum, per tant, guanyarem. Per tant, durant el 2018, al qual avui estem demanant aquesta pròrroga, tenim previst un calendari en el qual pretenem signar aquest conveni amb l'Antum, redactar els plecs, portar l'expedient al ple, el concurs i obtenir el període de presentació d'ofertes. Així, d'aquesta manera, a principis del 2019, poder estudiar les ofertes rebudes i adjudicar el concurs. Aquesta és la previsió, aquest és el cronograma que hem passat tots els grups polítics. De totes maneres, intentarem, en la mesura del possible, escurçar aquest període. Per tant, si tot això ho podem reduir a l'any 2000, únic i exclusivament a l'any 2018, així ho farem, si no, haurem d'ocupar uns mesos del primer trimestre del 2019. Per això demanem aquesta pròrroga a l'any 2018, doncs, per poder executar tots aquests treballs i finalment doncs, poder decidir qui gestionarà el servei de transport públic de la ciutat. Gràcies. Gràcies, senyor Armengol. Senyor Rovira. Gràcies, alcalde. Significatiu que en aquest ple hem d'aprovar dues pròrrogues de dos serveis tan importants per a la nostra ciutat com és l'aigua i ara els autobusos, serveis bàsics, que efectivament tenim la competència per part de l'Ajuntament i que els ciutadans perceben els menys de la raça com un servei que presta i que dona aquest Ajuntament. Significatiu que haguem d'aprovar dos punts consecutius sobre pròrrogues perquè no som capaços, i trobem també des del Partit Popular, no som capaços els partits polítics d'aquest Ajuntament de poder oferir una gestió o modificar la gestió quan pertoca. Vagi per davant que des del Partit Popular de Terrassa la nostra crítica sempre és política, mai tècnica. Tenim uns grandíssims tècnics en aquest Ajuntament, però sembla que la política impedeix el desenvolupament dels treballs tècnics dels membres d'aquesta casa. Novament, per responsabilitat, el Partit Popular votarà abstenció en aquest punt perquè entenem que el servei s'ha de prestar. No ens agrada que s'hagi de prorrogar novament, però volem explicar que el senyor Armengol no ha explicat tota la veritat. Ha explicat una miqueta, no, com traurem el concurs, etcètera, etcètera. Ja es va treure un curs de licitació per prestar el servei d'autobusos de Terrassa i per una errada formal, legal, aquella empresa que no va guanyar el concurs va posar un recurs en el tribunal de competents i el va guanyar. I per tant, vam haver de tirar enrere des de l'Ajuntament de Terrassa aquesta nova concessió al servei d'autobusos i ens vam haver de quedar amb l'empresa que tenia
parla, però si estem, sisplau, que adoptin les decisions necessàries per poder tenir ja el nou model de gestió dels autobusos. Gràcies, senyor Rodríguez. Senyora Ciment. Sí, bé, nosaltres ens posicionarem en contra d'aquest dictamen de pròrroga del servei de transport municipal, donat que la gestió del servei de transport públic ja fa anys que porta cua en aquest ajuntament. Per qui no conegui la seqüència dels fets, i com deia, ja comentava l'Àlex, al maig del 2014 l'adjudicació va ser anul·lada i el Tribunal Competent va obligar a l'Ajuntament a retrotreure-la, a tirar enrere l'adjudicació, i motivar degudament l'informe tècnic de valoració dels criteris que depenien d'un judici de valor. El novembre del mateix any es va acordar per segona vegada l'adjudicació del contracte i novament el Tribunal obliga a l'Ajuntament a retrotreure el procediment pel mateix motiu. Finalment, la Junta de Govern Local va acordar desistir del procediment d'adjudicació perquè va detectar que faltava la preceptiva publicació al DOME a l'octubre del 2015. Es procedeix a realitzar la publicació preceptiva i, per tant, fins passat un any, és a dir, concretament el 9 d'octubre del 2016, no es pot iniciar una nova modalitat de gestió respecte a aquest servei. No només no s'ha treballat la implementació de la nova forma de gestió de forma prèvia a aquesta data, sinó que a un dia d'iniciar desembre ni tan sols comptem amb els plecs de condicions. Des de la CUP pensem que aquest assumpte ja fa molt de temps que es dilata i que en comptes de ser una prioritat per l'equip de govern sembla que aquest transport, aquest servei tan essencial de transport públic, sempre queda en segon pla. Prova d'això és que el funcionament actual del servei, és precisament el funcionament actual del servei i les condicions de la flota, i que hem aprovat més pròrrogues respecte a aquest servei que propostes de resolució en el que portem demanat. Avui, de fet, ens trobem davant de l'aprovació de l'última pròrroga permesa segons el contracte. No ens estranyaria gens que haguéssim de recórrer al ROAS per assegurar la continuïtat d'aquest servei. Coneixem ja, com a mínim, quina és la posició de l'equip de govern respecte al model de gestió. Optaran per la gestió indirecta, per la delegació de la gestió d'un sector tan clau com el transport, a mans d'una empresa multinacional que posarà al centre de la gestió els seus interessos particulars, amb la conseqüent pèrdua, evidentment, de sobirania que això comportarà per l'Ajuntament respecte al servei. Sembla que amb l'experiència de l'aigua no n'haguem tingut prou. No compartim en cap cas aquesta decisió. Una decisió que, per cert, heu basat en un informe que ens heu presentat en aquesta comissió de la que parlava el Marc, i en concret, i que fa un estudi estrictament centrat en criteris economicistes, en el que ni es té en compte el cost de l'empresa externa que ara redactarà els plecs, ni la més que possible judicialització de l'aprovació de l'adjudicació, tenint en compte l'agressivitat d'aquest sector, del sector del transport. Ja ho hem vist amb l'experiència respecte a altres concursos previs. Creiem que cal pensar més en la millora de la qualitat del servei, la importància de l'accés al transport públic per la implementació del pla de mobilitat o l'impacte ambiental que podria comportar cadascuna de les fórmules de gestió que no passen criteris estrictament mercantilistes. Però a dia d'avui, tenint en compte que el temps apreta, ni tan sols disposeu dels plecs per tirar endavant aquest concurs. Des de la CUP tenim clara la nostra aposta i des del primer dia haguéssim dut a terme tots els estudis i gestions corresponents per tal de retornar a l'esfera pública el servei de transport, garantint unes tarifes que facin del transport públic un mitjà d'accés universal. Sembla que vostès no agafen el transport públic diàriament per arribar al seu lloc de treball. Gràcies, senyora Silvent. Senyor Caballero. Gràcies, senyor alcalde. Abans de tot, m'han ratllat, dono la benvinguda a les noves i als nous regidors. Friso per intercanviar paraules en aquest ple durant els propers 18 mesos, que segurament seran apassionants. Una vegada feta aquesta benvinguda, senyor Armengol, i que avisa no és traïdor, vostè estava avisat, ho vam dir, consta de l'acte de sessions, i aprovarem aquesta pròrroga i cap més. I avui ens presenta una nova proposta de pròrroga i nosaltres, com
l'ampliació del servei d'autobusos. Febrer 2017. Aquí tinc un titular del senyor Marc Armengol en resposta a aquesta notícia, en què Marc Armengol nega que aquest dilluns acabi cap termini per l'adjudicació dels autobusos. Armengol ha afirmat a la Torre que no acaba res i que poden adjudicar el servei de busos quan vulguin. I ens trobem amb aquest calendari del procés de licitació, del projecte de procés de licitació que el grup socialista ha tingut a bé enviar a tots els grups municipals, una mica per saber quin era el calendari amb el que treballava la seva àrea, senyor Armengol. I ens trobem sorprenentment en què a l'agost de 2017, suposo que va esperar que un servidor estigués a 6.000 quilòmetres de distància, espero que no fos aquest el motiu, a l'agost de 2017 anunci el diari oficial de la Unió Europea per tal de començar una vegada més, una altra vegada, el procés de licitació del servei d'autobusos. Però anem més enllà, senyor Armengol. Any 1989 s'assigna un contracte de 20 anys. Any 2009 s'acaba aquest contracte o aquesta concessió. Contracte d'un màxim de 10 anys de pròrrogues. Any 2017. Si us plau, una nova pròrroga. I a la pregunta, quin és el calendari amb el que treballa per tal d'iniciar la nova licitació del servei d'autobús de Terrassa, la resposta en comissió informativa, que no després en premsa per part seva, és setembre 2019. Senyor Armengol, el que està bé és que quan vostè nega les coses, la seva credibilitat, senyor Armengol, deixem-ho dir així, flaqueja. I l'altre problema que té quan vostè nega les coses és que de tot el que dic hi ha testimonis, perquè a les comissions informatives no estem sols. Deixi'm dir-li, senyor Armengol, que al setembre de 2019 el seu mandat, l'actual,